resulta que les mares espanyoles són les més esgotades de tota Europa. El 78% estem sobrecarregades mentalment. La mitjana europea és del 68%, per tant, si calculem fàcil, 10 punts de diferència. Per tant, en veure aquestes dades, continuem. El 50% de les mares tenen problemes de salut mental, ansietat, depressió, estrès, i seguim. El 64% de les mares assumeixen totes les càrregues domèstiques combinant ser mare, treballar, tenir la casa perfecta. Estan cansades, estan desbordades. I a més, han d'estar contentes perquè, clar, si no... És Nadal. És Nadal. I ofenem a la gent que té l'esperit nadalenc. Sí. També pels núvols. Bé, doncs això és el que li passa a la Cleo, que està fins la figa. Sí? La meva petició és que... La meva càmera. Que se'ns ha de cuidar més. S'han de cuidar les dones. Perquè si no, si nosaltres petem, peta el sistema.